partit de classificació pel Mundial del 2014. És una fase de classificació molt i molt llarga. Vèiem Tito Vilanova, Alexis Sánchez i Cesc Fàbregas. Aquests dos, com dèiem abans, ho estan gaudint i de valent, perquè debuten aquí al Camp Nou fent una volta d'honor. L'any vinent segur que voldran tornar-hi, o amb la Lliga de Campions, o amb tots dos títols, però, de moment, aquesta festa no està gens malament. I banderes de fila a la grada, també. 14 títols de 19 possibles, això com ahir explicava el mateix Guardiola, fent comptes, surt a més de 3 títols per temporada, fet històric en la trajectòria més que centenària del Barça. I Tello, que també celebra els títols, tot i que en aquesta Supercopa d'Espanya que du a les mans, ell en aquell moment segurament ni s'imaginava que podria arribar a jugar amb el primer equip. Acaba de estar la gran sorpresa, però és que, clar, primer es va treure com un conill de la xistera en Guardiola en Isaac Cuenca, després va ser en Tello, i com és normal en tots els equips, en totes les professions hi ha diversos grups, òbviament el grup de joves que els veiem a Montoya, etc etc, tots ells juntets passejant i fent aquesta volta d'honor. Tello, la que pot aixecar ben amunt és aquesta Copa del Rei, perquè jo diria que el seu descobriment davant del gran públic va ser en aquell 9-0 davant de l'Hospitalet, que va ser un dels jugadors més destacats. I aquesta és la petita Valèria. La filla d'Andrés Iniesta, a qui li dedica tants gols, enduent-se el dit gros a la boca com si fos un xumet. Per cert, hem sentit fa una estona també una de les cançons preferides del DJ José Manuel Pinto. Aquestes ulleres que hem vist tan peculiars les comercialitza José Manuel Pinto a través d'una productora que té, que a més de fer música, fa ulleres, samarretes, gorres i tota mena d'estris per la gent a qui li agrada l'estètica rap. Veig que es poden personalitzar, Bernat, ja pensaré quines et regalo, eh? Farà el seu agost, Pinto, eh? Si te'n descuides, no passarà res. Hem vist a tot això la imatge en un segon terme, una mica allunyat, intentant passar més desapercebut. Ja tindrà temps, ja, de xupar càmera i de ser focus de totes les mirades. Tito Vilanova. Doncs sí, l'hem vist poquet, a Tito Vilanova, que adquirirà protagonisme. Avui no salta tot això, Alves, eh? Avui està tranquil·let, quan és un dels que més gatzara i més coses d'aquestes acostuma a fer. Mira, els nostres desitjos són ordres pels realitzadors. Carles Zaval estava, sí. Tito Vilanova, que suposo que ben aviat ens anunciaran quin dia se'l presenta oficialment. Recordem que encara no hem pogut escoltar-li ni una paraula des del dia que es va anunciar que seria el pròxim entrenador del Barça. No sabem si tindrà contracte per una temporada, per dues, si serà una més una, alguna d'aquestes fórmules. I ara sí, la foto dels campions de Copa del Rei. Una més. Fa la pinta de família Cesc Fàbregas, perquè portava aquest noi la samarreta del migcampista del Barça, ex de l'Arsenal. On és el, on és el directiu ballarí? Mira, doncs estava abans assegut a l'esquerra de Susana Monge. Aquí ah, mira, la Mulleres. Jordi Moix, que s'ha convertit en la sensació de les xarxes socials amb les seves ballaruques ahir, superant a la mateixa Shakira. Avui també ho ha fet molt bé en l'onada que feia tot l'estadi. I enèsima fotografia de grup d'aquest equip prodigiós, llegendari. Sinònim de felicitat per tota aquesta gent, pels culers, especialment aquells més joves, que pràcticament, quan els hi parles de Barça, només associen aquest nom a victòria, felicitat, alegria. Els nens i nenes que ens estiguin veient, que ens estiguin escoltant, que tinguin 13, 14, 15 anys i que recordin des dels 8, des dels 9 anys com aquest equip no ha parat de guanyar. S'equivoquen, eh? Que han passat èpoques diferents. Tant de bo això segueixi, però que no ha sigut sempre així. I l'himne del Barça, que com és habitual, sembla que posarà el punt final a aquesta celebració amb els jugadors damunt la gespa i el públic cantant l'himne després de la volta d'honor amb les 4 copes de la temporada. Per cert, el d'avui
tot i que us sembli, no és l'últim capítol d'aquest projecte, d'aquest equip llegendari i prodigiós. Demà encara tindrem una nova oportunitat, perquè demà a les 7 de la tarda i al Palau Sant Jordi, aquests jugadors, bé, Pinya no perquè està lesionat, però la majoria d'aquests jugadors participaran en el partit de la Marató per la Pobresa, el Barça de Tito Vilanova contra el Barça de Pep Guardiola, un partit de futbol sala, pel qual queden poquíssimes entrades. De fet, no sé si en queda cap ja, per tant, mireu bé a la web Ticketmaster o als caixers de la Caixa, perquè promet ser un espectacle on hi haurà no només el partit, sinó també moltes altres sorpreses que podrem veure demà en directe al Palau Sant Jordi i també per TV3. La causa és solidària perquè la recaptació anirà al marcador de la Marató per la Pobresa, però en l'aspecte esportiu, Bernat, jo crec que podem veure un autèntic espectacle. Veurem com es desenvolupa, no amb una pilota més petita, amb una porteria més petita, amb una superfície, evidentment, totalment diferent de la gespa. Alguns jugadors destaparà, segur. I atenció, perquè tindrem a Marc Carmona, l'entrenador del Barça de futbol sala, perquè ens comenti com mouen la bola en un terreny reduït aquests jugadors que de ben segur apuntaran maneres. El públic ara xiula, en part, perquè s'esperava algun parlament, però ha quedat clar que avui el micròfon quedava aparcat i els jugadors, al marge d'aquella intervenció breu a l'inici dels quatre capitans, han decidit no parlar, no dirigir-se avui a la seva afició. És cert que ho va fer Guardiola el dia que s'acomiadava del Camp Nou i, per tant, diríem que han volgut donar ja per tancat el capítol de les paraules dirigides als aficionats. Bé, doncs aquí nosaltres també posarem el punt final a aquesta llarga jornada que començava amb l'arribada dels jugadors a l'aeroport del Prat després de guanyar la Copa del Rei ahir davant del Athletic Club de Bilbao a l'estadi Vicente Calderón. L'últim títol de l'era Guardiola, demà la festa de la Marató per la Pobresa, evidentment amb un missatge important, el que voldran també traslladar els homes del Barça, però avui la festa aquí ja s'ha acabat, companys. Per un Barça, Bernat, Francesc, avui més que mai de pel·lícula, perquè ara continua la programació dedicada al Barça de TV3 amb una pel·lícula actualitzada fins al partit d'ahir, amb tot el que ha donat de si aquest Barça que ha sumat 14 títols de 19 possibles. Hem tingut aquesta tarda, traient fum a la redacció d'Esports, encapçalat amb en Jordi Ramos, tota la pel·lícula, tot el que va passar, sobretot ahir, que hi ha coses que encara que sembli mentida, encara no heu vist i que TV3 us ensenyarà aquesta nit. Ja sabem que això d'explicar els finals de les pel·lícules diuen que no s'ha de fer. Bé, us podem dir que la pel·lícula que veureu de seguida té un final feliç. Veurem si té segona part. I veurem si té segona part. Les seqüeles de vegades són millors que la primera, eh? Això és tot des del Camp Nou. El Barça, que posa aquí el punt final a la seva temporada, amb 4 títols, que no està gens malament. Molta sort a Pep Guardiola en el seu descans i molta sort, segurament encara més, per Tito Vilanova amb el nou projecte que encapçalarà a partir del proper 1 de juliol. Gràcies a tots per ser-hi i fins la propera. Demà us esperem. Demà tenim la Marató per la Pobresa a TV3. Bona nit. Ciao. Adéu.
com totes les finals que hem jugat, ser nosaltres i sortir amb la bona sensació a l'acabar el partit de que hem sigut nosaltres, que hem fet el partit que pertocava, que si no surt és perquè el contrari hi és, que si no surt és perquè potser hem llegit malament la preparació durant el partit, però que és l'últim esforç de l'any, que s'ho deixin tot. Que ho facin per ells, perquè la gent que ens veurà des d'aquí, molt de coratge, atacar el màxim possible, interpretar bé les coses molt bones que fan ells, tens menys possibilitats de segons fer simulació i el petit és diferent, s'ha d'interpretar de manera diferent, que és el que hem intentat parlar en aquests dies, per intentar fer-ho. Això demostra que és un equip que té ànima, que té un amor propi i que serà una final terriblement dura. Diuen que l'última pàgina d'un llibre és la més difícil d'escriure. I aquesta costarà molt. Després de 246 partits, 13 títols i 546 rodes de premsa, Guardiola se'n va i vol que el deixem tranquil. Veiem els jugadors concentrats, mentalitzats, conjurats. Tot seguit veurem l'últim capítol de la història més maca que mai s'ha explicat en el món del futbol. I ens ho explicaran, com sempre, el Bernat Soler i el Pitch Alonso. I ho veurem, com sempre, en directe per TV3. Comença la final, l'últim partit oficial de Guardiola a la banqueta del Barça. Xavi cap al punt de penal, la rematada de Piqué no és bona, la rematada de Pedro. Aquesta atenció que té opció pel xut, la passada cap a Messi, Messi, Messi! Gol, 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 gol! Gol, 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 gol! Messi, Messi, Messi també marca avui! Messi també marca avui! Batent rècords, sumant gols, emborratxant-se cada cop que rep la pilota per marcar un gol més. Piqué la deixa per Xavi, Xavi frena la frontal, la toca per Pedro, la rematada de Pedro! Yeah.
2016. El 14è títol de l'era Guardiola acaba de caure. Quan la veus, l'únic que et passa és que tens ganes de plorar. Hi ha alguna cosa dintre teu que et xucla la poesia. Si per voler-ho tot t'has de quedar sense tu, no és tan voler si no saber a què renuncies. Fem una mica de llum amb el mòbil. Només tenim aquests mòbils? Vinga, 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 vinga. A veure, anem a intentar girar-los cap a la dreta. Dreta? Esquerra? Amics i amigues, si aquests llums dels vostres mòbils són els estels, és que el Camp Nou és de nit. És de nit. És tot. Quan estem al camp, per nosaltres sou fonamentals. I sentir-vos a prop ens dona força. Sou el nostre motor. Afició, socis, seguidors blaugranes, avui és un dia molt important. Per això volem agrair-vos el vostre suport imprescindible. Moltes gràcies. M'agradaria agrair-vos, en nom de tot l'equip, tot el suport que ens heu donat fins avui. Moltíssimes gràcies. Sou la millor afició del món. Moltíssimes gràcies. Per això som molt afortunats, perquè tots portem el sentiment blaugrana al cor. I això és molt important. Ara som nosaltres els que ens posem de peu per aplaudir-vos. Sense tu, jo no puc. Sense tu, jo no puc.